I avui més que mai, parlem de centenars de milers de documents inèdits relatius als papes Borja, Caliste III i Alexandre VI. Fins ara, per a poder consultar-los, calia viatjar al Vaticà i superar un complicat procés burocràtic. Des d'avui, això se pot fer així. Una còpia digitalitzada dels arxius s'acaba d'obrir a València. L'acte l'ha presidit el duc de Lugo, Jaime de Marichalar, com a representant de la Fundació Winterthur, que ha col·laborat en el projecte. Els arxius secrets vaticans contenen escrits polítics i correspondència privada que poden projectar llum sobre la família valenciana més poderosa de la història. Les còpies queden dipositades al Centre Octubre de Cultura Contemporània. La llegenda sobre la fundació de Roma continua més viva que mai. Ara han trobat la cova on, segons el mite, una lloba va amamantar els bessons Ròmul i Rem. És una cavitat de 16 metres de profunditat decorada amb petxines marines i mosaics. Al centre apareix una àguila blanca. Ha sigut descoberta en unes excavacions arqueològiques prop de les ruïnes del Palau de l'Emperador Agustí i en el Tossal del Palatí. És possible que es tracte d'un lloc d'oració per als antics romans en el segle V. I canviem de tema. El torró de Xixona és una de les estreles del Congrés de Gastronomia de Sant Sebastià, on ha batut un rècord: elaborar les 3 pastilles de torró més grans del món amb més de 3 metres de diàmetre. Els donostiarres es van llançar a tastar el dolç alacantí de la mà del mestre Ferran Adrià. És un dels moments més esperats del Congrés de Gastronomia, el trencament en masses de les 3 tortes de torró d'Alacant més grans del món. El Consell Regulador ha batut un rècord. Pesen 550 quilos i fan 3,10 metres de diàmetre. Nosaltres el que volem és això, aconseguir que som els més grans del món, ja està. Això és la paraula exacta. Els donostiarres es van llançar de seguida a tastar el torró i també a agafar trossos per endur-se'ls a casa. Alguns fins i tot en bosses i en caixes. Muy bueno, buenísimo, buenísimo. Está extraordinario. Vamos a ir a Alicante. ¡Qué rico! Está muy rico, ¿eh? En 10 minuts, el torró ha desaparegut davant del Palau Cursal. El Mediterrani s'ha traslladat al Cantàbric i més específicament a la Conxa. Almenys esta setmana en què els sabors i els cuiners de la Comunitat Valenciana han conquerit el Congrés de Gastronomia de Sant Sebastià. Avui, a l'estand de la Costa Blanca, hi ha degustacions de productes de la muntanya, com ara formatge, pericana i embotits. L'Hemisfèric estrena 3 espectacles audiovisuals en un nou sistema de projecció. Des d'avui, la família al complet pot disfrutar de la programació renovada en animació digital. El Arrecife Encantado és una deliciosa i divertida aventura sobre el món submarí i la seva bellesa. Les altres 2 pel·lícules fan un viatge a la recerca de la vida i al seu origen. Tot això a través d'unes imatges reals i digitals, cine de gran format per a bussejar en l'univers. Però per a impactants, les imatges que veurem a continuació. Miren. És l'actriu Paz Vega que posa per una edició de luxe de la revista Elle completament nua. Al damunt només cristalls de Swarovski, 6.000 joies que recorren la pell més sensual d'una dona que ha sigut mare fa només 7 mesos. Paz Vega va haver d'estar 14 hores estirada i sense moure's perquè el maquillador li enganxara una a una cada joia formant un vestit de cristall. El resultat, en una edició limitada dedicada a articles de luxe i glamour de la revista Elle, que porta un any sencer en este projecte. He estat embarazada. I acabem amb una celebració. Alguns la consideren la caixa tonta, però el cas és que des que va néixer, ara fa 50 anys, la televisió ha aconseguit fer-nos riure, plorar i acostar-nos als principals esdeveniments històrics. Avui ella és la protagonista. Se celebra el Dia Mundial de la Televisió i nosaltres el festegem amb este particular homenatge. Diumenge 28 d'octubre de 1956, 6:15 de la vesprada. Poc més de 3.000 persones segueixen en 600 receptors el naixement de la televisió a Espanya. Misa, discursos y luego un programa, el primero.
con los coros y danzas de la sección femenina. Va néixer com un aparell de luxe, però en molt poc de temps es va fer l'amo dels bars i les sales d'estar. L'invent es convertia en la finestra des d'on milers d'espanyols assistien als principals esdeveniments mundials. Amb el temps, a esta primera cadena en blanc i negre li ha eixit molta competència. A finals del 89, la tele començava a parlar en valencià. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Ha plogut molt des d'aleshores, però el cas és que ja estem 18 anys entrant a casa. Concretament, els valencians passem una mitjana al dia de 3 hores i mitja davant del televisor. Som, per cert, els qui més de tot Espanya. I per això Radio Televisió Valenciana fa el possible per correspondre la seva fidelitat amb un ampli equip de professionals que treballa diàriament des d'ací dins o des d'ací fora per tal d'informar-los i d'entretindre'ls. Però de vegades les coses no són el que semblen i la màgia de la televisió es guarda un as a la mànega, per exemple, per a donar-me l'oportunitat avui a mi de ser jo qui presente la revista. Perdona, nena, però d'això res, perquè resulta que sóc jo la presentadora de la revista. Ja ho sé, però per un dia tampoc passarà res. Les coses no són tan fàcils com semblen. Tu no pots arribar avui i dir així que vas a presentar la revista. Ni tu, ni tu. Esports.